Muchísimas gracias, Guzmán. Creo que nos has ayudado a entender ese espacio físico y cómo nosotros tenemos que incorporarnos y ser parte, ¿no? Ser todo un conjunto. Pues ahora en esta segunda parte vamos a decir, vale, hemos visto el espacio físico, qué nos puede aportar, pero una experiencia, una vivencia de un equipo que estaba situado en el centro de Barcelona, en la calle Fontanella. ¿Eh? ¡Ay! Perdón, que estava situat al carrer Fontanella i que es va traslladar cap al passeig de la Zona Franca, l'edifici T número 46. Doncs anem a veure què ha passat durant aquest temps, com ho han viscut i realment que ens expliquin les seves anècdotes. Jo dedico un parèntesi, la senyora de la neteja de l'edifici on estic jo, al carrer Rivadeneyra, han passat tres. Em donen les gràcies perquè faig política de taula neta i sempre diuen que estan encantades d'arribar a la meva taula perquè es neteja molt bé i molt ràpid. Doncs mira, les faig. Dic, gràcies, gràcies. Doncs tenim a l'Araceli, a l'Àngels i al Sergi que ens explicaran de l'ATC la seva experiència. Moltíssimes gràcies. Hola, bon dia. A veure, intentarem ser breus perquè em penso que després del Guzmán poca cosa podem aprofundir en el tema de noves maneres de treballar. Bé, doncs com ha dit l'Esther, ens va proposar fa dos mesos una idea d'aquestes inspiradores seves, que sabeu que és molt co-creativa i inspiradora en aquest sentit, doncs que us poguéssim explicar la nostra perspectiva d'usuari. De fa quatre anys nosaltres ens vam traslladar des del centre de Barcelona, com ha dit, al carrer Fontanella, aquí al passeig de la Zona Franca, 46, una mica més avall d'on anireu vosaltres, al districte. Ens va agafar bastant de sorpresa, com en algun cas aquí en algun departament, doncs nosaltres en principi no entràvem en cap de les travesses per la nostra funció assistencial, el nivell d'afluència de contribuents allà al carrer Fontanella, doncs no entraven i de cop i de volta ens vam trobar que ens havien assignat aquesta nova ubicació a l'edifici T. No us haig d'enganyar, jo no vinc aquí, ni cap dels meus companys suposo, a explicar-vos un món de rosa, evidentment, sí, com a mínim un verd d'esperança, perquè nosaltres ho hem superat, hem aconseguit una adaptació total a l'edifici. Hi ha cosetes, evidentment, que impacten, o sigui, no us haig d'enganyar, el cost del desplaçament, però també s'han fet actuacions per intentar minimitzar aquest impacte. Un cop superat l'innegable cop inicial i les resistències que tant des dels treballadors com la vessant de la part social es van manifestar i assumint que no es podia fer respecte a una decisió que ens ve donada i que no tens cap impacte en poder a modificar, doncs es tracta de, amb allò que ens deien la resiliència, agafar aquest canvi, afrontar-lo com un repte, com una oportunitat i una manera, una palanca de canvi també respecte a tot el personal. En aquest sentit, des de direcció es van impulsar mesures per minimitzar aquest impacte, tant en la vessant més real, més tangible, que podia representar el cost del desplaçament, per exemple, i en aquest sentit es van fer aproximacions a l'entitat del transport metropolità per intentar ampliar freqüències, línies de busos, el tema del metro, que en aquell moment encara no arribava aquí, ara ja tenim la parada de Fira, tenim la parada de Foc allà al costat nostre, però en aquell moment no la teníem. En aquest sentit, i atenent aquestes mancances, ens van promoure la cobertura a través d'un servei de llançadores del personal, que per ara encara mantenim, tot i que hem reduït la freqüència, precisament per això, perquè ja tenim el metro. Altres qüestions que també suposaven un cost, una menor oferta a nivell de restauració, evidentment nosaltres veníem de Plaça Catalunya, ja et mous i fas així i tens un bracafé o tens un... Aquí hi havia menys oferta, en aquest sentit es va fer... Dins de les nostres instal·lacions comptem amb un office potent, amb una cuina que en el seu moment es va licitar per dues vegades però va quedar deserta. Esperem que l'adjudicatari del nou districte administratiu pugui valorar si també donar-nos serveis a l'agència tributària. Per tant, en aquest sentit també potser tindrem un impacte positiu de la vostra vinguda cap allà.
Però a banda d'aquestes actuacions a nivell d'impacte, com us deia, tangible, també el que es va fer és intentar fer aproximar, o sigui, l'impacte perceptiu, no?, de cada una de les persones, intentar també minimitzar-lo. Com? Doncs, com ha dit el Guzmán, temes de comunicació, o sigui, es va implantar un pla de comunicació interna a nivell de l'intranet, tal com s'ha fet en el districte, doncs hi va haver un apartat específic que constantment estava informant sobre les fases del projecte, es va implicar les persones a través d'enquestes respecte a temes de mobilitat per saber d'on provenien, quines eren les franges, les rutes que podien donar major cobertura a les seves necessitats, a través de totes aquestes informacions, també respecte a la restauració, no? Doncs quin seria, si esmorzes, si tu portes l'esmorzar, si et portes el dinar, doncs quin seria el menú que els aniria bé, tot això de cara als plecs, que després no van tenir el seu fruit, però bueno, diguéssim, es va fer un esforç per implicar les persones amb visites també prèvies al trasllat, com s'ha fet en el cas del districte, amb formació, en això que ens diuen, no?, eines de resiliència i d'adaptació al canvi, en el cas aquest dels quadres intermitjos, diguéssim, persones com vosaltres, que no ens enganyem, hem de posar en valor el paper, no?, aquest referent que deia el secretari, com a acompanyants dels nostres equips, ens hem de posar al davant, ser un exemple, com diu el Guzmán, perquè penso que bona part de l'èxit d'aquest projecte recau en que vosaltres, doncs, això, no?, sigueu aquesta palanca de canvi, aquest motor de canvi. Pel que fa al nostre cas, i així una mica a la distància, uns anys vista, hem de dir que no, podem estar satisfets. Ara, quan has dit, Guzmán, això de l'enquesta, jo li he dit al Sergi, nosaltres no n'hem fet, però seria interessant potser de promoure una. És evident que salvant les distàncies, o sigui, és una experiència similar, però nosaltres érem gairebé 300 persones, vosaltres sou 2.400, tota aquesta parametrització de l'edifici nosaltres no la vam tenir, era un edifici que ja estava construït, que en la seva mesura doncs vam poder adequar una mica a nivell de mobiliari i així, però poca cosa més, que segurament amb tot aquest estadi de noves formes de treballar nosaltres estarem entre el 2-3, no és un 4, Per tant, doncs, bueno, tot allò que puguem veure que de la vostra experiència és positiu, doncs, també segurament podem valorar si integrar-ho en el nostre espai. Hi ha alguns components com aquestes taules de reunions informals o les sales de reunions que sí que les tenim, però bueno, ja aquí vosaltres teniu moltes més opcions. Com us deia, jo crec que és una valoració global satisfactòria. En el nostre cas, a més, ens va permetre créixer. O sigui, l'agència havia d'expansionar-se. Sabeu que hem assumit la recaptació executiva dels deutes de moltes entitats del sector públic. En aquests 4 anys s'han integrat en l'edifici T unes 70-80 persones més. Això a Fontanella era impensable, no hi cabíem. A banda i en línia amb el desplegament territorial que es va donar a partir del 2017, doncs els nous espais amb sales de reunions, amb pantalles que ens permeten fer videoconferències, amb sales de formació molt més grans per recollir, doncs, les persones quan venen de territori, tot i que s'ha fet també una aula tributària virtual per propiciar doncs, que arribi la formació a tothom. Però en línies generals jo crec que hem de fer una valoració positiva. També és veritat que el desconeixement de quan veníem cap aquí, la perspectiva inicial estava molt esbaixada cap a temes negatius, però no només la mobilitat i l'accessibilitat, que això hem de reconèixer tots, doncs que sí, no?, que estem en una banda desplaçada de la ciutat, sobretot pels que venen de Maresme o Barcelonès Nord, però bueno, doncs es parlava, nosaltres ens van arribar coses, no?, a nivell d'inseguretat, d'això de la poca oferta, doncs aquestes qüestions, o sigui, us vull dir que totalment incertes, o sigui, no ens hem trobat amb cap problema amb els 4 anys que hem estat, d'acord? Bueno, jo fins aquí la meva aportació. Ara, si de cas, us deixo... L'Àngels és la cap del servei d'organització, aportarà la vessant de persones, i el Sergi és el cap del servei de règim interior, aportarà la vessant més funcional, operativa, respecte a edifici. D'acord? Bueno, només benvinguts al veïnatge i us desitjo un bon trasllat, d'acord? Vinga, gràcies. Bon dia a tothom. L'any 2016, ara aviat farà 4 anys ja, la seu de l'Agència Tributària es va traslladar al nou edifici aquest de la passeig de la Zona Franca de l'edifici T.
I per entendre també el que va suposar, cal saber d'on veníem. I veníem d'això, d'un edifici al centre de Barcelona, on estàvem des de l'any 92 i, per tant, portàvem 24 anys en aquell edifici. Malgrat les mancances que tenia aquell edifici, Fontanella, algun de vosaltres suposo que el coneixeu, manca de llum natural, alçades d'alguns sostres una mica justets, distribució també una miqueta justeta. La veritat és que estava al centre de Barcelona i teníem tots els serveis disponibles a l'abast dels treballadors. A més, després de 24 anys, els treballadors s'ho fan seu, l'edifici és d'ells. I on anàvem? Doncs veníem aquí, al passeig de la Zona Franca, a un edifici pràcticament nou, amb un concepte molt obert, molt obert, molt més del que estàvem acostumats nosaltres, amb molta llum natural, amb unes instal·lacions noves i molt funcionals, i també amb uns certs canvis de la manera de treballar, com per exemple pèrdua de molts despatxos. Això va ser bastant fotut per molta gent. Nou mobiliari, espais més oberts i, per tant, molt més col·laboratius. I un increment d'ús de sales de reunions. Bueno, el que comentava el Guzmán, una nova manera de treballar. Però pel que l'edifici ens donava com a positiu, com a ubicació, representava doncs, diferències abismals amb el que nosaltres estàvem acostumats. I ja no només pensant en la mobilitat, sinó també en els pocs serveis que a priori oferia la zona, en la sensació fins i tot que anàvem a treballar un polígon, perquè quan sents Zona Franca penses en el polígon de la Zona Franca. Això vam haver d'aclarir-ho diverses vegades. També, i no us enganyaré, una certa sensació d'inseguretat. Vull dir, Zona Franca, ens anem allà al final de tot el passeig de la Zona Franca. I tot això, evidentment, va portar rebuig de la part social i dels treballadors. No va ser fàcil, diguem-ho així. Ara, des del moment que es va confirmar que l'agència com a tal ens anàvem a treballar aquí al passeig de la Zona Franca, i per tant havíem d'afrontar el canvi, es van plantejar com fer-ho i vam establir dos objectius principalment que eren la informació i la participació dels treballadors. Informació en tant que vam pensar que la por normalment es té a les coses desconegudes i per tant tota la informació que puguis donar i que els treballadors puguin saber a priori doncs es baixen aquestes pors. I participació per intentar involucrar a tots els treballadors en aquest canvi, en aquest procés, i que ho assumissin, en certa manera, com a propi. Aquests dos objectius no pretendien apaivagar el sentiment de rebuig dels treballadors, però sí mirar de minimitzar l'impacte negatiu que significava amb tota certesa aquest canvi. Què van fer per informar? Doncs ja ho ha comentat l'Araceli una miqueta, doncs, informar de la situació, informar d'instal·lacions, acabaments de l'edifici, les solucions de mobilitat existents i les previstes que vam afegir nosaltres. Vam informar fins i tot de la ubicació abans de fer les visites a l'edifici, vam informar els treballadors de la seva taula quina seria, per tant, que quan fessin les visites diguessin, ah, doncs jo vaig aquí, aquesta és la meva taula, no tenim aquesta manera de treballar encara, tothom té assignada la seva taula. Es va fer participar doncs, en enquestes de mobilitat, en enquestes de menjador, vam obrir canals de comunicació que per aclarir dubtes, que curiosament vam fer un resum de les comunicacions, dels dubtes i consultes que ens feien i un 35% eren sobre mobilitat, un 30% sobre els horaris, un 20% sobre condicions de treball i un 10% sobre qüestions del menjador. Qüestions doncs, bàsicament pràctiques. Com hem comentat, molt important va ser les visites que van fer a l'espai nou de treball. Més del 70% dels treballadors de l'agència van venir a visitar aquest espai i jo crec que va servir també per perdre una miqueta això que comentàvem, la por al desconegut. I allà a veure on ens posaran. A més, sabien perfectament on anirien situats
i jo crec que això va ser un impacte bastant positiu. Tota la feina que es va fer des del moment que es van confirmar el trasllat havia de servir per preparar els treballadors, però arribat el moment que s'aprovava la data del canvi, la data del trasllat pròpiament dit, un altre objectiu va ser minimitzar l'impacte dels treballadors, que no tinguessin molta problemàtica, diguem-ho així. I es van avançar totes les feines possibles, vam traslladar... L'Agència Tributària fa 4 anys encara tenia molt paper, continuem tenint molt paper, però ja no sobre la taula, sinó arxius, però vam haver de traslladar a l'Arxiu General més de 22.000 caixes que van passar a l'arxiu extern, arxius auxiliars, més de 2.000 caixes que vam haver de traslladar cap aquí, vam traslladar tot el mobiliari auxiliar que sí que ens portàvem, material imprès, tot el que vam poder avançar, amb l'objectiu de fer el trasllat en un cap de setmana. Vam tancar un divendres a les 2 i el dilluns a les 8:30 al públic obríem aquí al passeig de la Zona Franca. Als treballadors llavors només els vam demanar que fessin les seves caixes. Els vam dir 6-7 caixes per treballador. Ara, a vista a priori, em semblen moltes, però bueno, llavors n'hi havia molt de paper. I simplement els vam demanar que les tanquessin i les etiquetessin. Molt important, un cop instal·lats, un cop que ja estàvem aposentats, quan van passar unes setmanes, els vam demanar als treballadors que ens fessin arribar tots els inputs que ells, en la planificació d'un projecte és difícil de veure, pots pensar mil coses, pots pensar mil variables, què pot passar, què no pot passar, però sí que és veritat que el dia a dia és el que et fa veure les coses i les mancances possibles. No? I així ens van passar moltes propostes, les vam analitzar i totes aquelles evidentment que eren raonables i coherents les vam portar a terme, com incidències de mobiliari o manca de mobiliari auxiliar, dispositius per fitxar, en van posar pocs, n'hi havíem de posar més, papereres de reciclatge, millores en la senyalització, tot això són coses que es veuen a posteriori. Per finalitzar ja, només comentar que l'adaptació, crec jo, que a les noves dependències la porta el temps i s'ha de donar un temps a que la gent s'aposenti i prengui consciència d'on està. El barri no és ni millor ni pitjor que qualsevol altre de Barcelona. Els serveis, evidentment, no són els que n'hi ha al centre de Barcelona, però tampoc estem enmig del desert, vull dir, n'hi ha una mica de tot. Poder s'han de canviar alguns hàbits, doncs no tens el caixer automàtic de la teva entitat al costat, com ho pots tenir allà, o l'estanc per la gent que fuma, a veure, doncs m'haig de portar el tabac de casa, com aquell que diu. No hi ha una sensació d'inseguretat en absolut, que n'hi havia molts treballadors que patien, sincerament, per això, i 4 anys després no existeix aquesta sensació. Per tant, jo crec que a data d'avui, 4 anys després, podem dir que la gent està molt adaptada, contenta, home. Penseu que 4 anys després el gran tema continua sent la mobilitat. Vull dir, és allò de trigo. Estàs aquí per motivar, per motivar. No, estic aquí per dir la veritat. No? Doncs això, el tema de mobilitat avui en dia encara és palès en les converses de tots els treballadors i, ostres, doncs jo trigo 20 minuts més en anar a treballar, mitja hora més o això. Però sí que és veritat que en canvi les instal·lacions a l'edifici, la veritat és que la majoria de gent està encantat de treballar en un entorn diferent. Val a dir també, com a últim apunt, que el creixement que feia referència a l'Araceli, l'Agència Tributària està creixent bastant i per tant sí que és veritat que les noves incorporacions que estem tenint a l'agència, aquest hàndicap de dir ui, ens traslladem allà, ja no el perceben, ja no el tenen, sinó ja saben que venen a treballar allà i per tant l'hem superat i a poc doncs, l'anirem superant més. Bé, us deixo amb l'Àngels que us explicarà una miqueta un altre vessant també dels canvis que vam sofrir a la delegació, a l'agència. Sí.
jo no podré fer mostra de tanta capacitat d'oratòria perquè aniré seguint el meu guió, perquè no, bueno, no me'l tinc tan ben après, i a més després de la intervenció del Guzmán, que ha estat, la veritat, bastant brillant. A veure, jo quan vaig arribar a l'agència ja s'estava gestant tot el procés del trasllat, per tant, no vaig poder-hi participar. Ara bé, sí que penso que hi ha una part que a mi potser personalment m'interessa més, no? Que és l'impacte emocional i la gestió de la por, perquè quan has treballat durant molts anys amb gestió de persones i ara organització, doncs veus una mica de què flaquegem tots plegats, no? Perquè al final som això, som persones. Partim de la base que segurament una psicòloga o un coaching podria explicar millor que no pas jo el que us diré sobre els canvis que experimentem a la vida. Per tant, basaré la meva intervenció en la meva experiència com a treballadora de la Generalitat i també com a cap ara del Servei d'Organització de la TC. Unitat que, com sabeu, solem sempre generar canvis, sempre a millor, però que compten amb les resistències dels treballadors, no? En primer lloc, com a treballadora, soc d'aquelles persones que he anat canviant de llocs de treball. En algunes ocasions el canvi ha estat voluntari i d'altres doncs, ha estat obligat per reestructuracions departamentals. Tots ells impliquen sempre sortir de la zona de confort, aquella que ens manté molt segures i protegides. I sempre hi ha un primer punt de temença, de por del que és desconegut, d'adaptació a noves formes de treballar, a nous rols, nous companys, nous espais, noves rutines. Coincidireu amb mi, aquelles persones que hagueu tingut aquestes experiències en l'àmbit laboral, que la valoració del canvi sol ser sempre positiva. Bé perquè la feina ens ha motivat més, pels coneixements que hem adquirit, pels companys o els caps de qui hem après molt, malgrat que haguem deixat enrere altres coses que també ens agradaven. De fet, a cada un de nosaltres ens correspon sempre, i això en totes les facetes de la vida, decidir si volem veure el got mig ple o mig buit. I de fet, tal com som a la nostra vida particular, al final som un reflex a la feina. Jo penso que hi ha un exercici molt útil, no? en aquests moments que estem o que tots hem passat, que és pensar com ens adreçaríem als nostres fills si estiguessin en una situació així. No? Potser allò que nosaltres diríem als nostres fills ara ens ho hem de dir a nosaltres mateixos. No? Què donaríem? Un missatge positiu i constructiu sobre un canvi d'escola, per exemple, o negatiu? Quin llenguatge utilitzaríem? Els consolaríem? Com els acompanyaríem? I després, amb el temps, quina ha estat la valoració, no? de l'infant o de vosaltres mateixos sobre aquest canvi? Jo penso que això també és un exercici que de vegades ens oblidem, no? que tenim altres rols a la nostra vida particular i potser si projectem en un altre la mateixa situació que estem vivint nosaltres, potser serem doncs, això, una miqueta més condescendents. Ara ja pel que fa des de l'àmbit d'organització, l'experiència que tenim en caràcter general és que qualsevol canvi en la manera de fer, noves metodologies, nous circuits, solen provocar sempre una actitud reactiva en les persones simplement per la novetat que representen. Per exemple, quan nosaltres vam implantar la digitalització a registre, projecte que, com sabeu, a l'ATC vam entomar amb bastanta valentia, van anar sorgint força dificultats. Però pensem que el projecte, en part, va prosperar a banda de l'esforç de cada una de les persones que canviaven veritablement les seves maneres de fer, perquè vam intentar traslladar al personal confiança que ens en sortiríem sempre, sí o sí, tan surts de les coses. Positivisme, comprensió i sempre que ha estat possible hem ofert solucions. Hem procurat traslladar la idea d'unitat, d'esforç col·lectiu i això ha creat unes complicitats que no teníem abans i que al final ha estat òptim per a l'organització. Quan la TC quan vam començar a treballar amb el trasllat, la primera reacció, com ha dit el Sergi i dels representants sindicals, va ser de rebuig. Hi va haver molta gent que va gastar energia tement allò que trobaríem. Ara bé, quan al final fas front als fantasmes, que això també és una cosa no? molt dels infants, no? tinc por, no, anem a veure, de què tens por, enfronta-t'hi, i quan t'acostes a aquell element que et fa por, es va al final una mica esvaint. No? En aquest sentit, és important recordar que a la vida no sempre podem decidir què ens passa, però sí que està a les nostres mans decidir com ens passa i com ho volem viure.
I això ens porta, com comentava abans l'Esther i sembla que el secretari també ho ha comentat, i el mateix Guzmán, a la part de l'acceptació. No parlo ara de les fases, però l'acceptació és una de les fases del dol. Jo en posaria una, a banda de l'acceptació, que és el de la transformació. Una vegada, o sigui, en aquesta acceptació, que no vol dir amargura, no? No és allò acceptar, ja veus què hi puc fer, no, és que després sempre hi ha una millora. No? Per tant, hem de tenir prou vista com per compensar la balança d'allò que perdo amb aquells elements que ens ajudin a treure-li importància al que perdo. Posar èmfasi en allò que sí que s'ha aconseguit, no sé, exemples n'hem dit, no? El servei de llançador, el menjador, la possibilitat de conèixer gent nova, la millora dels espais d'atenció a la ciutadania i dels espais propis, no? Que ens ajudaran a anar-nos adaptant a aquestes noves maneres de treballar. I el fet de donar també com, doncs això, no? El nom del districte administratiu com una entitat que tots plegats ens dona més forces. I a més, saber traslladar tots aquests inputs a l'equip. Perquè aquí, en el cas, no? El vostre paper de comandaments pren una especial importància. Més enllà de la gestió del canvi que feu a nivell personal, teniu la responsabilitat envers un equip de persones sobre les quals exercireu la vostra influència i també envers l'administració. També hi ha una responsabilitat, vull dir que quan parlem en les descripcions de lloc de treball, quan parlem no, d'aquella competència de la identificació amb l'organització, doncs potser ara ens toca una mica exercir-la. Si nosaltres com a comandament anem parlant en negatiu del que significa venir cap aquí, doncs home, no estem mostrant gaire identificació amb el canvi. Llavors sapiguem no, que aquest sintagma que sovint surt en les descripcions té una raó de ser, perquè precisament això és el que ens diferencia segurament dels llocs base, és aquest plus que té el comandament de recolzar, donar suport a les decisions que l'empresa pren, no? En relació amb aquest aspecte, l'ATC se'ns va oferir als comandaments en aquell moment la possibilitat de fer el curs de resiliència que ha comentat l'Araceli, del qual vam extreure bones pràctiques de com fer-se fort davant de les dificultats, que la unió fa la força i que sempre hi ha una oportunitat i un aprenentatge després d'una pèrdua, de qualsevol pèrdua. I aquí segurament que tots hem perdut persones, objectes, no? Doncs, moltes vegades amb el temps és quan ets capaç de veure doncs, què n'he après, quin aprenentatge hi havia aquí al darrere, com he canviat. I ostres, ara segurament sóc millor. Jo, si més no, us asseguro que amb les pèrdues que he tingut sóc millor i em sento una persona com més completa. En aquest curs, com deia, vam prendre consciència de manera subjacent de la importància de treballar la inestabilitat i l'ansietat de l'equip amb empatia, sense caure tampoc en paternalismes, amb comprensió i amb molta comunicació. A partir d'aquí, una vegada passat el caos emocional que comporta l'adaptació al canvi, un equip no pot fer més que evolucionar a millor. Bé, esperem que la nostra aportació almenys us pugui servir per confirmar el lema que si algú ho ha fet abans, tot és possible i ens animem a fer sempre una lectura positiva i motivada de la vida. I per acabar, i sent nosaltres des de l'agència una mica egoistes, us volíem dir, com deia l'Araceli, que estem contents de la vostra arribada al barri, val? Que estar més a prop ens farà fer més pinya i que qui sap si algun dia ens podem trobar dinant als vostres menjadors o participant en alguna activitat extralaboral de caràcter més lúdic. Moltes gràcies a tots.